Còsmic es va fundar fa 2 anys, ara ja, i va començar amb 4 membres, que ara són socis. El nombre de socis ha incrementat, també de l'equip, i bàsicament dediquem tot aquest esforç a l'objectiu d'arribar a l'espai. Vam començar una mica fent motors experimentals més petits. A poc a poc els vam anar augmentant de diàmetre. Amb Resnik doncs vam fer un motor d'un calibre de 70, per exemple. I ara amb Bondar el que pretenem fer és un motor que tindrà un calibre aproximat de 160 mm, amb una llargada aproximadament d'un metre. Per arribar fins aquí ha costat. Vam començar a fer les proves del nou combustible ja farà un mes o un mes i escaig, amb una prova fallida, el que va fallar l'ignitor. I juntament amb informàtics i enginyers elèctrics doncs ens encarreguem una mica del tema de doncs el que ve a ser doncs l'ordenador bord del coet, els sistemes de tracking, telemetria. I en el cas de les proves d'avui doncs ens hem centrat sobretot en muntar tot el sistema d'adquisició de dades. És un sistema d'ignició que va com d'efecte dominó, és a dir, que primer s'ignita un iniciador petit i després aquest iniciador encén un recobriment de l'ignitor, després s'encén una càrrega de combustible de l'ignitor, a l'ignitor després encén un recobriment del combustible principal i el combustible i aquest recobriment després encén el combustible principal. És a dir, que és un efecte dominó per finalment encendre el motor final, perquè és un combustible que costa molt encendre. El que ens fa estar treballant, dissenyant a una oficina tancats dissabtes o diumenges, com podríem estar a casa, doncs són dies com avui que és on veiem els resultats de forma física, no? I sincerament, vull dir, a priori, a falta de veure les dades, els resultats han sigut molt satisfactoris i, ostres, això t'anima a seguir endavant.